La primera proposta, el primer principi que des de l'economia social és fonamental és la cura de les persones. L'economia social fomenta que les persones siguin quelcom més que un mitjà de producció. Té en compte les persones com a finalitat per en si mateixes, vetllant pel seu benestar físic, emocional i mental, les seves relacions familiars, les seves inquietuds, motivacions, talents, propostes. Lliga amb l'objectiu de l'Agenda 2030, que és el de salut i benestar. I què pot aportar a la vostra empresa? Doncs actuar en aquest sentit pot aportar millor ambient de treball, reducció de l'absentisme laboral, adhesió a la missió de l'organització i, per tant, una organització més forta i resistent. Pot aportar, a més, reconeixement en processos de contractació pública i, per tant, està millor valorada. Accions concretes. N'hi ha moltes, enfocades a la cura de les persones. La més evident és fer una anàlisi, fer una enquesta de necessitats de la plantilla i a partir de la qual poder prioritzar o recollir aquelles que són més importants o més ben valorades i sortiran coses com la possibilitat de conciliar la vida familiar i els horaris de treball, disposar d'espais de descans i restauració, sobretot en llocs on la jornada laboral està partida, disposar d'espais d'interacció amb altres persones d'altres equips i d'altres àrees i fins i tot d'altres empreses, o sigui, enriquir el coneixement i les relacions de la vostra plantilla. Facilitar el transport en els desplaçaments al lloc de feina, facilitar àpats saludables, exercici físic, realitzar supervisions d'equip, accions de team building, per fer que la relació entre les persones dels equips millori, facilitar serveis i productes, serveis mèdics, de compra conjunta, fomentar plans de prejubilació per l'envelliment de la plantilla. Veieu, en un moment surten moltes propostes que poden fer que els vostres treballadors i treballadores sentin que esteu cuidant d'ells. Aquest és el plantejament principal. Els altres 9 veureu que ahonden tota l'estona, profunditzen tota l'estona en les persones, des d'altres enfocaments. Però aquest és fonamental.